Bé, molt bones. Eh, avui us porto un altre, un altre llibre que esteu llegint i que, del qual tinc ganes de parlar i que segur que haureu sentit a parlar també vosaltres perquè està a la palestra aquests dies al cinema amb una adaptació eh, que és eh, la duna del, del Frank Herbert. Eh, Dune, en anglès, eh, ja l'he llegit en aquesta edició eh, viejuna de em, eh, a veure, de 1989 en català, traducció de Manuel de Seabra. Un llibre excel·lent. Eh, que m'ha sorprès moltíssim, eh? no us assusteu, té més de 600 pàgines, però és absolutament apassionant, és, és un clàssic de la ciència-ficció, però eh, diguéssim que això suposo que passa sovint, jo no sóc molt aficionat a la ciència-ficció, però suposo que passa sovint amb la literatura de ciència-ficció, que és que s'avança moltíssim al seu món, al món que li va tocar viure a l'autor, eh, i ens parla de, de moltes de les coses que ens preocupen avui en dia, no? eh, i trobem amb és un llibre complex i per tant hi trobem diverses capes d'anàlisi i d'interpretació sobre molts temes, per exemple la, la, la intel·ligència artificial, com està totalment absent del llibre perquè se suposa que és com una, com una societat, diguéssim, em, no ho sé, eh, interpreto jo com, com d'un món post-apocalíptic, post és a dir, que després d'alguna mena de, de cosa... Em, eh, truculenta, doncs eh, la, la humanitat eh, ressorgeix, diguéssim, reinventant-se ella mateixa, no? Eh, i on sembla que la intel·ligència artificial està com a prohibida, no, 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 es, no es deixa fer servir, igual que tampoc se deixa fer servir eh, la, energia ni les armes atòmiques. Eh, i cosa que diguéssim que és, és suggerent, eh? en, en, en suggereix un, unes idees interessants per a la supervivència de la pròpia espècie. Eh, és un llibre que parla també del col·lapse ecològic. Eh, és un món, eh, diguéssim, eh, la major part de la, de la història succeeix a Arrakis, eh, a la duna, eh, el planeta aquest, eh, que és tot un enorme desert, eh, on se suposa que abans no era així no? i que bona part dels seus habitants intenten eh, que torni a haver-hi una fauna, diguéssim, eh, ecològicament diguéssim eh, sostenible on els humans hi puguin viure amb certa n -n normalitat. No? Penseu que a part dels protagonistes esperem que no ens toqui viure això en el futur però han de portar una espècie de vestits especials que els hi permet reutilitzar la seva pròpia suor per exemple eh, per atindre aigua i poder sobreviure en aquestes condicions extremes, i per tant eh, són qüestions que, diguéssim, ens han de preocupar eh, en termes, diguéssim, socials també avui en dia, i en aquest sentit el llibre és molt interessant, no? Després hi ha altres qüestions, no? Eh, el llibre és molt, molt immersiu perquè l'autor sap elaborar molt bé tot un llenguatge propi pel llibre, eh, de cultures extingides, de cultures que hereden el llenguatge d'altres cultures, i ja ens trobem amb moltes qüestions, moltes paraules, molts lemes, no? que, que són molt, molt interessants perquè te submergeixen en un món que pràcticament s'inventa l'autor, no? De la mateixa manera que jo que sé que Tolkien s'inventa tot el llenguatge dels elves, etc. doncs eh, aquí el Frank Herbert eh, no, no, no ho fa tan complex, però sí que utilitza moltíssim vocabulari que te fa entrar de cop en aquest món, no? I, i això em va semblar molt, molt interessant, no? Sense manies, a, a més, sense sense por barrejar cultures diverses eh? d'una forma molt, molt interessant. No? Eh, també hi ha una clara història sobre una lluita de poder, sobre lluita de classes, sobre lluita de guerrilles, sobre bona part de, de, de coses que són certament i tristament immortals en el nostre món i que per tant diguéssim també en aquest món d'una altra galàxia eh, doncs, es perpetuen no? aquestes lluites de les elites per controlar els recursos naturals i com això diguéssim aboque a les classes populars a, una lluita constant, sovint violenta eh, per, a, per als recursos, pel poder, per la simple supervivència no? Eh, i com hi ha diverses formes de eh, de plantejar-se aquesta lluita no? amb diverses perspectives, diverses estratègies, no? i en el llibre bona part d'elles també s'exploren. No? També hi ha una capa, diguéssim, de creences religioses, no? i el llibre jo crec que ho explora també d'una forma molt intel·ligent, no? Em, en què les creences tenen un paper sovint eh, planificat per part de, de les institucions religioses, eh? és a dir, que hi ha, hi, ha un, hi ha uns objectius clars darrere d'aquest llenguatge de creences, eh? Eh, hi ha uns interessos, hi ha unes estratègies, i per tant això també és interessant, eh, perquè eh, deixa molt clar que no hi ha certa innocència, sinó que tot és molt pautat, molt treballat per part dels protagonistes del llibre. I després també és interessant per, per, per les coses que s'inventa l'autor. No? Us he dit abans que hi havia algunes coses prohibides des d'un punt de vista tecnològic. Doncs, eh, diria, eh, no, no he llegit tota la saga, però diria que també hi ha una certa prohibició pel que fa a, a la informàtica i no hi ha ordenadors que permetin fer segons quins càlculs. Llavors, ja, en el llibre, l'autor s'inventa com una mena de d'ofici, d'una espècie de superhomes, que són els mentats, que són eh, éssers humans que han de fer tots aquests càlculs eh, i totes aquestes, diguéssim, eh, també estratègies i aproximacions intel·lectuals a les coses, des d'un punt de vista purament intel·lectual, a través, través d'un entrenament molt complex. No? És a dir, hi ha, hi ha unes coses molt suggerents, molt interessants, eh, i a més a més és una novel·la eh, super trepidant. Eh? Si us agrade les aventures, si us agrade eh, el derroche infinit de fantasia i de, i de generositat lingüística i intel·lectual, és una obra recomanadíssima i també us encoratjo no tant a veure la pel·lícula de David Lynch, que potser molts heu vist ja, però que em crec que no fa justícia a la novel·la, sinó la nova adaptació. Eh, crec que el director és el, el es diu eh, em, Vilano, Vilanev eh, i, que, i que està molt ben adaptada i crec que segueix molt bé l'esperit molt bé l'esperit de, la, de la novel·la. Per part meva això és tot, espero que, que hi feu un cop d'ull eh, i, i no sé si ha passat, crec que no ha passat, però potser seria el moment que alguna editorial catalana tornés a editar aquesta novel·la perquè estic segur que seria un èxit. Fins a la propera.